Doncs bé, gràcies als assistents per la vostra presència. Venim a presentar avui un llibre, el darrer llibre que hem escrit en col·laboració amb el professor Salai de Cal, que és senzillament, anem directament al tema, la biografia d'un personatge prou important o molt important durant els anys, finals dels anys 20 i durant la dècada dels 30, la política catalana, però també en l'espanyola, però que per vicissituds de la història i de la seva pròpia existència física ha quedat absolutament oblidat, marginat, podríem dir, i absolutament ignorat per la història dels anys 30. Ho va ser tot els anys 30, però sembla pràcticament que no existís, que no tingués protagonisme. I bé, la qüestió és, en primer lloc, preguntar-se... Fem un joc una mica creuat i et recordo que deixem els dos micros oberts. Sí, perfecte. Que el David Martínez Fiol et va enviar una caricatura, no l'he vist encara, però en el qual apareixien els dictadors de 1931. I eren allò... Ah, que no fos el David, vas ser tu. Vinga, doncs gràcies, professor, ja que estem de professors. Doncs eren qui? Era Mussolini, evidentment. Stalin, pot ser? Mussolini, Stalin, Kemal i... No, no. Clar, que era del 31. És a dir, és un personatge prou important per a tenir aquest tipus de ressonància i, en canvi, és un personatge avui absolutament desconegut. Fins i tot persones cultes que presumeixen de llegir llibres d'història, doncs no saben qui és. De fet, és d'aquelles figures que, pels que treballem als anys 30, repassant la premsa catalana de Barcelona, de Madrid, hi apareix constantment i sorprenentment, aquest és el primer llibre que se li dedica, però més enllà d'això, les referències en les obres de la historiogràfiques catalanes i també espanyoles dels últims 40 anys són sempre puntuals i no intenten allò submergir-se una mica amb qui va ser Joan Lluí i Vallescà. Però bé, aquesta és una biografia i cal dir que el gènere biogràfic... Tenim algun espectador més? Sembla justament... Parlant del dimoni apareix David Martínez Fiol. No, no, no. No? No. No. Doncs he vist un flash, les meves excuses. El Jordi Sabater. Doncs veiem que tant la historiografia catalana com l'espanyola, però la catalana especialment, no s'ha prodigat mai per una producció biogràfica extraordinàriament àmplia i intensa. De fet, tenim biografies, però escasses, de les figures més importants del segle XIX i XX. En moderna sí. En moderna. En moderna sí, sobretot segle XVI, una mica XVII, però a partir de mitjan segle XIX, res. És a dir, de cap de les maneres tenim la profusió de llibres de més o menys qualitat en una direcció o una altra, com per exemple tenim aquí l'exemple de Churchill, o evidentment casos com per exemple el de Mussolini, on la comunitat acadèmica italiana, nord-americana i internacional ha abocat al mercat, podríem dir, quasi bé un parell de cinquantenes de biografies sobre el dictador italià. En canvi, els historiadors catalans o els historiadors d'arreu que analitzen temàtiques catalanes no han cregut que la biografia fos un gènere suficientment important, prestigiós o necessari. I és absolutament imprescindible, ho hem vist a l'analitzar la figura de Joan Lluí Vallescà, conèixer les vicissituds de la vida personal d'un personatge polític. És a dir, no s'entén una figura política sense conèixer el seu context familiar, professional i vital. Ningú és al marge del que li passa en la seva vida familiar, per exemple. Per tant, aquesta és una primera biografia, no sé jo si se'n produirà una altra mai, però és un exemple clar del que cal anar fent en aquest sentit. És a dir, calen moltes biografies per entendre la política i moltes biografies que s'entrellacin entre elles, que ens permetin conèixer les relacions, a vegades
amoroses, familiars, empresarials i polítiques que tenen moltes figures que, si analitzem estrictament les formacions, els partits, ens quedarem en una anàlisi, en una superfície del que va ser la vida política dels 20 i dels 30. Les antipaties personals compten i molt. I aquestes a vegades no es traslladen a la premsa, cal anar a la vida de cada figura. I en el cas de Joan Lluís Vallescà, per exemple, la seva vida privada és extraordinàriament transcendent respecte a la seva vida pública. No s'entén Joan Lluís Vallescà, per exemple, sense la figura d'aquest senyor que tenim aquí al costat, que és el doctor Rocha, que va ser un dels seus metges al llarg dels anys 20 i dels anys 30. No s'entén Joan Lluís Vallescà, no s'entén la projecció pública i la manera amb la qual el tractava la premsa, des de la premsa anarquista fins a la premsa de la Lliga, sense els seus mals d'estómac, sense la seva dèbil salut. Per tant, cal anar directament i cal, sense obsessionar-se en la vida personal de cada figura, però cal conèixer què ha passat més enllà de la projecció pública, perquè té uns efectes absolutament innegables. A veure, Joan Lluís Vallescà neix el que encara no és el Dia de la Raça, que això ho fa Maura, em sembla, l'any 18, o el 19, o perdona, el 19, o per proclamació, el 12 d'octubre del 97, i és fill d'un advocat i polític molt conegut, Joaquim Lluís Ricec, republicà, i de la seva dona. Dona de molt mala salut, i va tenir un germà més gran, que era la nina de l'ull del seu pare, que va morir. Sempre a partir de la mort de la mare i del germà tindrà una relació molt complicada amb el pare i marca un tema de nissaga. És a dir, Joaquim Lluís Ricec, un company de departament, Josep Maria Fredera, dic el nom, va ser llegit el llibre i va comentar que es va quedar amb ganes de trobar-se una biografia equivalent del Lluís Ricec. És a dir, que no és un problema mer de Lluís Vallescà o dels anys 20-30, és un problema de que la reconstrucció historiogràfica feta en l'últim mig segle de la història catalana s'ha fet amb una gran pauta, que és la influència d'Isidre Molas, que és una excel·lent influència, però que és una influència politològica sobre partits i eleccions. I, per tant, temes sindicals han tingut alguns historiadors protagonistes, Pere Gabriel, sense anar més lluny, sobre la CNT, i sobre la UGT... El Ballester. No, estic pensant en un col·lega de la UAB teu, que és el que... Sí, el David Ballester, tens raó, perdona. El David Ballester, i... És a dir, hi ha gent especialitzada en organitzacions, però no s'ha fet... No hi ha una massa crítica de biografies acumulades, que és el que tenen els britànics, com assenyalava abans, o els anglesos, fins i tot, com assenyalava abans Arnau, com per a fer prosopografia, com per a fer biografia col·lectiva, com per a veure qui es relaciona amb qui, qui és cunyat de qui, qui és amic del cunyat de la dona de qui, tota aquesta trama, quan... És ben conegut que la societat catalana és una societat de famílies en la qual el parentiu és crucial i és també una societat de colles en la qual els lligams de persones són molt remarcades. Aleshores, Lluís pare és un home molt... Difícil trobar el mot, pot ser allò, el que hagués dit el seu fill és avorrit. Doncs fent una conferència un dia en un centre republicà, o pot ser a l'Ateneu Barcelonès, ara no recordo, tant va donar la murga amb esments a Proudhon que un membre del públic cap al final de la sala es va aixecar i dir «Em cago en Proudhon!»
per l'avorrit que era Lluís Rissec. Però és un home que és reconegut en el medi i és un home que, com indiquen els càrrecs que hi ha aquí, doncs és un home clau en tot el que és el teixit i la infraestructura del nacionalisme republicà en les primeres dues dècades del segle XX. És a dir, que està a la CNR, al Centre Nacionalista Republicà, està a la UFNR, és un home que reflexiona sobre la política, que està a l'Ajuntament, però que és un home molt inflexible, no entén la maniobra de Pere Coromines d'aliança amb el Partit Radical, amb l'anomenat Pacte de Sant Gervasi. És un home que, quan algú fa una broma en una conferència pública i ell descobreix que és una broma, s'escandalitza i no torna a parlar amb l'interlocutor. Per tant, és un home que en el tracte directe pot ser bastant carent de sentit de l'humor i que a partir del Pacte de Sant Gervasi es dedica bàsicament a fer diners com advocat mercantil. I en fa molts. És un home que té cotxes, cotxassos, cases... és un home que viu bé. No és un home ostentós, no és com tant de la fauna política del nostre temps, allò, Déu sap perquè Ignacio González necessita allò no sé quantes cases de les dimensions fastuoses que té, però diguem-ne, això no és a l'estil de Lluís Rissec, però sí, diguem-ne, és un home que té diners, els inverteix i no s'entén amb el seu fill. Però sí s'entén amb els passants del seu bufet, els passants joves, com Pere Comas, que aquí, amb un text molt sentit, evoca, amb la mort de Lluís Rissec, el seu tracte. Altres del mateix grup de passants, com Joan Casanelles, Casanelles i Bars, doncs van sentir el mateix, sentien que Lluís pare era per ells una mena de segon pare amb qui es podien entendre, no és l'experiència de Lluís Vallescà. I arriben a tenir una relació molt complicada. Lluís es forma amb els passants més que no pas amb el pare, tenen als anys 20 tertúlia, acabada el dia, els passants com Casanelles o Comas troben deliciosa aquesta experiència, Lluís fill, Lluís Vallescà, Joanet, no s'hi aproxima. I quan el pare li proposa allò, assumir unes responsabilitats determinades al bufet, allò, li diu, et donaré allò un Cadillac, o un Packard, no em recordo, un cotxàs americà, va dir, te'l pots quedar, pare. I va sortir amb un cop de porta a fer una mica de diversió. És una persona que és altiva i segura en si mateixa des de petit, és molt alt, molt prim i amb mal d'estómac des de petit, i per tant és una persona que curiosament correspon al tòpic, és a dir, és una persona de llengua aguda, de llengua que allò talla com una navalla, que li genera enemistats, però que també és capaç de generar grans fidelitats. El Pere Comas és qui li s'hi aproxima a fer-li una proposta de muntar la revista L'Opinió, i ell el que fa és entusiasmar-s'hi. Per tant, és una figura d'aquelles que públicament transmet una imatge que serà pràcticament criticada arreu de la crítica dels sectors polítics. És a dir, no genera simpaties. Com deia l'Enric, genera amistats i una colla extraordinàriament activa, però en canvi, per qui no forma part d'aquest grup, és un personatge aparentment amb unes ambicions polítiques desmesurades, amb una ànsia de poder que, vist des de fora,
sembla, o s'acabarà analitzant, com l'assalt del jove a uns escenaris, a unes quotes de poder polític que no li corresponien. I és un personatge que té una trajectòria curtíssima. És a dir, el Lluís polític va del 28 al 38. Morirà pocs anys després. Però la seva vida política és estrictament aquesta dècada. En aquests anys acumula i passa per tots els càrrecs possibles, haguts i per haver. És regidor a l'Ajuntament de Barcelona, diputat al Parlament de Catalunya, a les Corts Espanyoles, conseller, conseller en cap, és fundarà un partit, però ho fa en aquests 10 anys. És a dir, tot des de la fundació de l'opinió fins a la seva l'enviament a Toulouse. I ministre, evidentment. I ministre de Treball en una tessitura extraordinàriament complexa en els mesos previs a l'esclat de la Guerra Civil i els primers dies. És l'home català i l'home d'Esquerra Republicana a Madrid. És una figura a mig camí de Barcelona i Madrid que segurament també per això ha quedat oblidat als dos llocs. No és ni suficientment representant de la política catalana ni ho és suficientment de la política espanyola. Però viu encaixonat en aquests 10 anys. Entre l'aparició de l'opinió com una publicació extraordinàriament influent, on hi poden convergir en els anys finals de la dictadura de Primo de Rivera tots els corrents des del catalanisme a l'obrerisme i on ell, de fet, projectarà la figura de Macià, i ho farà de manera extraordinàriament intel·ligent i sorprenent. És a dir, ningú que conegués a Lluís Vallescà pensava o creia que de cop i volta, perquè va ser així, o la imatge que ens han transmès els testimonis és aquesta, de cop i volta per la generació espontània el fill díscol, el fill que se n'anava de festa, el fill que gastava els diners del pare i que faltava a les classes de la universitat, que treia males notes, doncs de cop i volta es convertiria en un aplicat editor d'una publicació, corrector, autor d'articles i dinamitzador de tot un corrent polític clau per la formació a finals dels anys 20 i principis dels 30 de l'oposició a la dictadura i de, al final, el que serà el gran partit dels anys 30, que serà Esquerra Republicana de Catalunya. I ho farà, com dèiem, amb gestos d'extraordinària intel·ligència, com serà la utilització de cartells propagandístics de la publicació, de l'opinió, extraordinàriament interessants a l'hora de comunicar l'obertura ideològica en la qual es situava la publicació, perquè no estava adscrita a cap partit concret. Tothom podia entrar-hi. I Lluís esdevé realment aquell punt de trobada en la qual molts sectors, des d'Aiguader fins a sectors de la Unió Socialista de Catalunya, acabaran convergint alguns i d'altres no. És, a més, hi ha dos canvis fonamentals. És el canvi de la nit al dia, de ser-li proposada la idea de la revista L'Opinió i llançar-se a la política a través de la revista, establint un model de comunicació de revista, més endavant diari, que és el model de l'etapa republicana. És el model del diari d'esquerres de l'etapa republicana. És contemporani de l'Esport i Ciutadania, del Sunyol i de la Rambla, però la Rambla, tot i que tenen els mateixos periodistes, és a l'Opinió on fan la feina seriosa, la Rambla és una lleugeresa per a cobrar un sou més sòlid, l'Opinió és un dels diaris on figuren dones, la Irene Polo es va fer una molt gran reputació com a excel·lent periodista, pot ser la primera dona reporter a Catalunya, i l'altra cosa que passa és que es casa, troba una dona molt guapa, que li estabilitza molt, deixa de sortir, menja millor, té els primers fills, tot i que això no arregla la relació amb el pare. El que arregla la relació amb el pare és que el pare es mor. I aleshores, davant de l'absència, doncs tot queda més o menys arreglat. I la clau del que pot fer Lluís és que en el moment decisiu del 29-30, allò és contacte
entre Aiguader i Companys, els dos actius en la conspiració constitucionalista que lidera l'excap del Partit Conservador Sánchez Guerra, i el que està permetent tenir una plataforma de comunicació efectiva. Penseu que en el context republicà hi ha una part de l'activitat partidista que s'estalvia mitjançant la premsa. És a dir, la CNT és la SOLI, és Solidaritat Obrera, més que no pas la infraestructura. Per això es pot tenir el joc, la dansa de comitès que té la CNT en el seu funcionament, perquè la solidesa la dona el diari. En el cas de les esquerres, el que dona el despegament i la cohesió al canvi és l'opinió. Però no solament això, sinó que és que aquesta revista, i UI en particular, no solament és que assumeixi i tuteli el procés revolucionari del 29 i 30, aquí és UI que per la distorsió de l'extensió de la foto no es nota, però sempre sobresurt per darrere, per ser molt alt, però penseu que aquest mateix any 30, a principis d'any, UI és el que, en un sopar per a republicans, no per a ningú més, quan s'ha fet una operació que Cambó ha treballat des de feia 4 anys, curosament pot desballestar, és l'operació per fer el seu gran llibre, que és, i ara no em surt, Per la Concòrdia. Per la Concòrdia, sí senyor. Per la Concòrdia com a operació, allò, connivència d'entre intel·lectuals de Barcelona i intel·lectuals de Madrid, la creació d'un nou sistema polític, això ho desmunta en un dinar en el qual intervé Manuel Azaña, fins aleshores bàsicament desconegut, i que li agafa les quartilles i les porta no a l'opinió, sinó a la publicitat, per assegurar que surt i apareix com la primera actuació política realment significativa d'Azaña. És quan Azaña es forja la seva reputació d'home polític important, i home polític important perquè és algú que entén els catalans i que és entès pels catalans. Qui fa això és UI. Qui fa la comunicació Catalunya-Azaña, Azaña-Catalunya, és UI. Quan arriba el 36, això està trencat, i aleshores Azaña no vol saber-ne res més de UI, ni UI particularment d'Azaña. Aquí és on UI realment brilla. És a dir, crea el model, a partir del laborisme britànic, la idea d'un partit d'afiliació indirecta. És a dir, no ets militant d'Esquerra Republicana, ets militant del casal democràtic republicà del districte 6è, parèntesi, adherit a Esquerra Republicana, amb el qual, entre març i abril, en menys, allò, literalment un mes comptat, pot tenir un partit que té representació arreu de Catalunya, amb una gran representativitat. I UI sap el que està fent i està copiant el model del laborisme. El seu somni és que hi hagi, igual que en el laborisme, una secció parlamentària, que diguem-ne guia políticament, intel·lectualment la cosa, la infraestructura de partit i després els sindicats. I la seva gran esperança, havent llançat un manifest d'intel·ligència revolucionària o d'intel·ligència republicana a principis del 30, és poder crear això, és a dir, una Esquerra Republicana que d'alguna manera estigui equilibrada junt amb la Unió Socialista en relació a la CNT, i crear un gran moviment, per què no dir-ho, populista, un gran moviment transversal, social, que és d'esquerres, però que té un joc institucional determinat, perquè de UI sí que li va quedar una gran lliçó del pare. És un republicà. Per a ell, cap solució monàrquica, però per a ell tampoc cap solució fora del marc de la república. Per això s'entén amb els madrilenys. Per tant, pot entendre's amb les esquerres, pot entendre amb un Macià heroic, però
allunyat a Brussel·les, és Lluís en bona mesura qui el porta a Catalunya, té els contactes a través d'Azaña, té els contactes a través d'altres sectors republicans, té amistats, sobretot més amb Prieto que no pas amb Largo Caballero, i serà el 31, el 32, el 34, el 36, l'home de Catalunya a Madrid. Passa de ser, per tant, l'any 30 i sobretot el 31, ja no és el fill de Llull i Rissec, és a dir, es produeix un gir, a partir d'aquests moments el seu pare ha mort el 29, és el pare qui és el pare de Llull i Vallescar, ja no és ell el fill. Per tant, ha fet un pas absolutament determinant en la seva vida, com deia l'Enric, s'ha casat, ha tingut fills, es crea una vida més o menys estable i aquell grup que s'ha anat formant al voltant del pare en el despatx, en el bufet del pare, amb Pere Comas, després amb el Xirau i amb d'altres, l'acaba liderant, amb Casanelles, l'acabarà liderant Joan Lluís i Vallescar. És el cap d'un grup de pressió, d'un grup dintre d'Esquerra Republicana, que és viscut i és transmès com un sector intern que aspira a controlar el partit. De fet, és ell justament qui ha ideat aquest partit, com deia l'Enric, però la seva imatge mai acabarà de ser la d'una figura més. És a dir, Esquerra Republicana serà un partit, ho sabem tots, on competiran els lideratges, passen totes les formacions, però bé, el partit Esquerra serà molt més evident, i per tant, aquest grup de l'opinió, aquest nom, aquest concepte de grup de l'opinió, sobreviurà tots els anys 30 i encara s'allargarà els primers 40 durant l'exili. És una figura molt criticada i amb unes ànsies de poder, segons creuen, desmesurades. D'una persona que es creu que fa política per esport, es passa a un personatge que intenta liderar i controlar el partit. Aquest sector, amb Tarradellas, que entrarà posteriorment i que serà, viurà més aviat com un satèl·lit, serà una sèrie de figures, amb Casanelles, que és qui posa els diners, en té més i té més habilitat empresarial que no pas Lluís, serà un sector clau a l'hora d'entendre l'evolució d'Esquerra Republicana als anys 30. Lluís vol un partit que no sigui senzillament Macià i tots al darrere. Qüestiona el lideratge absolut del líder. I com dèiem abans, durant aquests anys 30, entre la proclamació de la República i l'esclat de la Guerra Civil, Joan Lluís Vallescar està a tot arreu. És veritat que forma part d'aquesta nòmina i d'aquesta llista de figures republicanes, catalanes, també espanyoles, però més aviat republicanes, dels anys 30, que han de cobrir, han d'omplir una quantitat immensa de càrrecs a través d'un personal polític nou i que, evidentment, això farà que durant aquests anys passi pels càrrecs sense una permanència suficient per deixar una empremta raonable. És a dir, és regidor de l'Ajuntament de Barcelona a l'abril del 31 i ho és durant pocs mesos. La seva actuació al consistori de la capital catalana és activa, però durant unes setmanes. Però també, gràcies a això, participa, és una cosa que hem descobert després de publicar el llibre, també està en funció de regidor al Consorci de la Zona Franca, és a dir, està ficat en altres jocs institucionals. És diputat als Corts Constituents, on sí que tindrà un paper bastant més rellevant al costat de Companys, és a dir, Companys és el cap de la minoria catalana, però Lluís està al costat i és extraordinàriament important el seu paper, sobretot a la comissió redactora de l'Estatut, on tindrà una actuació que sempre jugarà, és a dir, la figura de Lluís Vallescar en la qüestió de la del nacionalisme, del catalanisme, de la qüestió nacional, sempre estarà a mig camí de tot i serà criticat per tots. I, evidentment, durant aquests anys serà conseller en cap del govern, del primer govern de Macià després de l'aprovació de l'Estatut. Estrictament serà conseller en cap un mes o una mica menys. Diputat al Parlament de Catalunya i, evidentment, el seu segon gran càrrec, ministre de Treball dels governs precedents a l'esclat de la Guerra Civil. No serà de cap de les maneres una figura popular. Potser era popular,
no era popular ni a casa seva, segurament amb el meu pare, amb el seu pare, amb la dona i els fills sí, amb la seva colla, el grup de l'opinió sí, però era un grup estrictament format per amics, per col·legues. I en canvi la seva projecció pública mai serà de cap de les maneres gaire o gens entès. És vist com una amenaça per Macià, com una figura que qüestiona Macià, i de fet en aquesta imatge de blanc o negre del setmanari del suplement de l'ABC veiem com és, de fet, està entre les tres figures del nou estat autònom que s'ha creat a Catalunya, Companys, Macià i Lluí. Ells són, a finals del 32 i principis del 33, les figures que s'entén que dominen la nova Catalunya autònoma. Per tant, és una figura extraordinàriament polèmica, potser no tant per les seves posicions, sinó per la imatge que crearà tots els amplis sectors contraris que hi haurà al seu voltant. El peu del dibuix, que traiem perquè tinc jo l'original, no és d'una revista, és dir, ei, nois, o ep, nois, que us fareu mal, que és bona part la imatge que es té de la figura de Lluí Vallescà. Perquè com s'insinuen els dibuixos del genial i absolutament maliciós Valentí Castanys, que és el que fa, que és un home atensat més aviat a la lliga, el retrat que fa de Lluí, que podem veure aquí a terra i també al banc, és fent bromes sobre com li estan traient, tallant amb ell les potes de la cadira, els escamots, aquests són els de la trinxera i la boina, i a darrere està disfressat de nen jugant a soldat d'en cas, però el dibuix que fa sempre Castanys és la d'un trinxeraire mal afeitat, que és la mateixa cara de brètol que posa en els seus dibuixos als pistolers de la CNT, als pistolers anarquistes. Per tant, allò és un home que genera molts odis i recances en medis nacionalistes. Una de les coses realment interessants que hem trobat al fer el llibre és fins a quin grau els últims 40 anys d'historiografia han estat fonamentats en diversos relats, Clàudia Mella, Amadeu Hurtado, per citar els més visibles, que són gent d'Acció Catalana, sovint gent que coneix molt bé a Lluí i Rissec, el pare, però que odien a Joanet. L'han conegut de petit, el consideraven un nen insuportable i el veuen amb considerable despreci després. Les paraules que diuen tant un com l'altre als seus llibres han condicionat, i culpen de tot, dels desoris i confusions de l'esquerra, fins i tot de l'aixecament del 6 d'octubre del 34. Autors de dretes el poden culpar per facilitar la guerra civil com a ministre de Treball. És a dir, és un home que genera extraordinaris odis i que el resultat d'això ha estat el seu eclipse. L'enemistat es va fer particularment dura a partir del moment en què al setembre els sectors nacionalistes logren, com hem vist, l'expulsió dels lluïns del grup de l'opinió de l'esquerra, i aleshores l'opinió ataca com a diari amb ferocitat el paper que estan jugant els escamots nacionalistes, els joventins d'Esquerra Republicana Estat Català, en un moment en el qual estan fent, com la gran manifestació del 22 d'octubre, el primer desplegament uniformat que portarà les denúncies de l'aparició d'un feixisme català. I l'opinió juga aquesta carta a fons, amb el qual a les eleccions legislatives de novembre del 33 es troba la ironia de que Lluí està aliat amb els d'Acció Catalana. S'han de fer ajustaments perquè no hi ha manera que s'entenguin.
també cal fer ajustaments per al joc internacional. El 33 hi ha molts que comparen a Macià amb altres figures europees, altres vells, altres avis, el mariscal Hindenburg o el president Masaryk a Txecoslovàquia. Però la figura de Macià, cada vegada més capdillista, cosa que està denunciant Lluí, mor inesperadament d'una apendicitis al Nadal de 1933. Però clar, aquesta desaparició és com uns mesos més tard la desaparició de von Hindenburg a Alemanya. És a dir, està tot sota la imatge del canvi que representa l'ascens de Hitler. I l'ascens de Hitler és, per entendre'ns d'alguna manera, mutatis mutandis, una mica com la victòria de Trump el novembre passat. És a dir, de la nit al dia la visió del món canvia. I després hi ha els que diuen, home, ja veureu com allò, el càrrec de canciller li tranquil·litza. Doncs no li va tranquil·litzar. Aleshores, la política espanyola, la política catalana, s'hi aguditza extraordinàriament. I dins de la coalició d'Esquerra Republicana, Companys, que ha estat molt distanciat cada vegada més de Lluí, Companys ha fet el mateix que Lluí, va treure dos anys més tard una revista que es deia La Calle, en castellà, en resposta a l'opinió, ha tret un diari, La Humanitat, en resposta a l'opinió, i s'ha convertit, ha aconseguit convertir el seu diari en el diari oficial de l'esquerra. Per tant, fins al setembre del 33, l'opinió és un diari més, és un diari oficiós, però no oficial. Progressivament, sobretot des de la caiguda de Lluí del càrrec de conseller en cap, a principis del 33, és un diari d'oposició lleial dins a l'esquerra i a l'esquerra. Companys és, per tant, no és exactament, ha estat amic, ha estat enemic, ara hi ha un joc de fer coalició i Companys volgudament cerca a Lluí com a conseller. Ha hagut de fer pacte amb Dencàs, amb les joventuts, per a tenir els vots per a ser president, vol equilibrar i vol, allò, per tant, comptar amb Lluí. Lluí, que, acabo, ha creat el seu propi partit, el Partit Nacionalista Republicà d'Esquerres, de mal nom, el Penarra. Que és un partit, evidentment, que al principi del 34 acabarà tornant, no a integrar-se a Esquerra Republicana, ho farà l'any 36, però sí a la coalició d'esquerres del govern que formarà Companys després de la mort de Macià. De fet, Lluí, que és el conseller de Justícia, i que aquí veiem en la fotografia empresonat, aquí és a la presó de Madrid, a la presó central de Madrid, acabarà sent, vist per la publicista i per la literatura política del moment, pràcticament acusat de ser responsable del 6 d'octubre. I com deia l'Enric, ho és en gran mesura per aquests sectors d'Acció Catalana que el que més critiquen de Lluí és que, des del seu punt de vista, ha fet un salt generacional i s'ha saltat tota una generació, o dues, la del seu pare i l'anterior, el mateix Companys és 10 anys més gran, i per tant s'ha saltat i ha accedit al poder quan no li pertocava, i això no li perdonen. És a dir, totes les crítiques que tenen una arrel també en l'amistat amb el pare, els records que hi ha sobre Joan Lluí en els llibres de memòries dels membres d'Acció Catalana són terribles, sembla no només un fill, sinó una persona abominable, una mala persona, però el que li critiquen sobretot és aquest salt, és haver passat per sobre d'altres figures. De fet, si veiem la fotografia de la presó model de Madrid, veurem com ell és dels més joves, ell és dels més alts, és el que té una confiança en ell mateix superior, una autoestima més elevada. I per tant, Lluí és un dels consellers que acaba a la presó, és jutjat a Madrid, acaba enviat a Cartagena, i la seva salut, de fet,
el segueix durant tota aquesta trajectòria. És gràcies, o podríem dir en primer lloc, gràcies a que tindrà un fill que el deixaran sortir de la presó, i també perquè està malalt. És a dir, passarà una part de la seva condemna a casa, sota llibertat vigilada. Aquests senyors que tenim aquí als costats són policies, que el segueixen, l'acompanyen a Barcelona a la presó atenuada, i és una figura que, a diferència de Companys, no sortirà, no quedarà, no sortirà del 6 d'octubre i de l'any d'empresonament com un mite. Sí, forma part del govern que s'ha sacrificat, però no esdevé la figura mitificada de Companys, perquè continua sent un home a mig camí entre Barcelona i Madrid. I, de fet, quan surti de la presó a principis del 36, serà enviat a Madrid, al cap d'unes setmanes, com a representant d'Esquerra Republicana. És ministre, i no és ministre de qualsevol cosa, no és ministre de Marina, com de Companys. No és com Companys, allò, ministre de Marina en el seu moment, i la corrua d'acudits i d'humor gràfic es va allò publicar sobre les capacitats de Companys d'entendre les dinàmiques de la Marina, sinó que és ministre de Treball. I ministre de Treball a l'Espanya de l'any 36, o a qualsevol país del món occidental a l'any 36, és, evidentment, haver de gestionar les tensions no només del món obrer, sinó sobretot i també fora de Catalunya del món agrari. I Llull és, en aquest sentit, un ministre, com deia l'Enric, extraordinàriament criticat des de la dreta. Però és, en aquests moments, el 36, l'home d'Esquerra Republicana al govern de Madrid. És una figura important, no és una figura qualsevol. I aquí no puc resistir-me de comentar que aquest cartell que representa el suc és d'una figura de la meva infància, és de Ferran Teixidor, del Teixi, que fou qui em va convertir en català, diguem-ne, contagiant-me a la fascinació, senzillament escoltant el fabulós idioma que parlaven ell i la seva dona Susana, que ell, la Susi, que es deia aleshores, el 36, i que és la rosa que apareix a tots els seus cartells. No he pogut resistir. Què fa? Doncs allò, la creació del suc va formant a partir de la Unió Socialista de Catalunya, en particular, amb la incorporació dels nacionalistes del Partit Català Proletari, amb la incorporació d'una part de les joventuts d'Esquerra Republicana Estat Català, va fent un partit ja molt reduït, nucli comunista, amb gent del BOC que han entrat a la Unió Socialista, es va fent un partit transversal, molta gent republicana activa, per exemple, el doctor Josep Antoni Trabal, que era un dels secretaris claus polítics de Companys, salta i es fa del suc. El Lluís Aymamí Baudinà salta i es fa del suc. És a dir, molta gent salten a l'estiu del 36 al nou Partit Socialista Unificat, que no unificiat, però bueno, això deu ser un error meu que hem incorporat. Bé, deixem-ho. El suc talla un camí, és a dir, els problemes que té Esquerra Republicana davant del creixement del suc, del fet que si el 37 o 38 si haguessin fet les eleccions parlamentàries que més o menys tocaven, probablement hagués arrasat el suc, i tot el joc d'Esquerra Republicana s'hagués quedat desmuntat. És a dir, tot el pes que té el suc és un pes que específicament cau sobre les esquenes de Llull, perquè Llull era el que representava la idea d'una esquerra catalana, una esquerra republicana, que fos transversal, que anés de l'obrerisme fins al nacionalisme més moderat. I es troba que realment es troba esclòs, no sabem si sota amenaça, però es troba esclòs de la política catalana en un moment decisiu, ja hi és a Madrid com a ministre, i per tant els vincles són amb els socialistes. Molt més vincle amb Prieto i amb alguna gent
prietista com el doctor Negrín, i amb Largo Caballero més difícil, perquè amb el seu esperit de Pepito Grillo, doncs a les Corts, el 31-32, Lluís li ha cercat les pessigolles a Largo, i a l'il·lustre estuquista no li ha acabat de perdonar mai. Però, diguem-ne, Prieto sí que, tot i tenir en públic debats, sí que li fa confiança. I això significa molt en el context del 36-38. El pas crucial és que allò se li fa un encàrrec que a Barcelona, com diu la capçalera aquí, sembla que és que ha fugit perquè se li fa cònsol general d'Espanya a Tolosa de Llenguadoc. I sembla que doncs és un emboscat més. En realitat, i és una de les coses més interessants del llibre, forma part, ara hi parlarà Arnau en un moment, però forma part de tota una operació. És a dir, fixeu-vos que allò té fins i tot, gosa fins i tot, fer allò paper timbrat d'estat, però en català. Consolat d'Espanya a Toulouse. Això algú hauria rebre això a València, el govern republicà se'ls hi atragantava al Ministeri d'Assumptes Exteriors, segur. En tot cas, l'encàrrec de Toulouse és absolutament crucial. És a dir, esclata la Guerra Civil i Lluís ministre, durarà, aguantarà els primers dies, però serà immediatament enviat a Toulouse. Com deia l'Enric, podria semblar que fugís. Podria ser d'aquests sectors d'Esquerra Republicana, s'ha creat animadversions amb alguns sectors del PSOE, però també se n'ha creat amb la CNT. També és veritat que la CNT feia amistat fàcilment amb gairebé tothom, però amb Lluís se l'ha creat. I alhora és una persona malalta. Per tant, és enviat a Toulouse, que no és un lloc qualsevol. És a dir, podríem pensar avui en dia en Tolosa de Llenguadoc, una ciutat la quarta més poblada de França, amb major o menor transcendència, amb tota la indústria aeronàutica per allà a prop, però és, durant la Guerra Civil Espanyola, un dels punts neuràlgics o el punt neuràlgic per on passa tot el transport d'armament que va cap a Espanya. Tot el transport d'antiguitats, de títols, de diners, tot el tràfic que travessa la frontera pirinenca des de la zona republicana cap a França o a l'inrevés. I per tant, no és un lloc qualsevol, no és un consolat més, sinó que és l'estructura consular més important del sud de França. I aquesta estructura es conjuga, i aquest és un dels temes que el llibre deixa obert i que nosaltres o algú haurà d'agafar el testimoni quan sigui, ens parla de l'intent per part d'Esquerra Republicana de controlar totes les representacions diplomàtiques, consulars, de l'Espanya republicana al sud de França. És a dir, contra la CNT, que vol controlar les que són properes a la frontera, i això porta, és a dir, que vol fer la CNT allò amb cotxes potents, cotxes d'alta gamma, que es diu ara, amb Packards, allò, requisats i presentant-se pistola en mà per prendre control de llocs que han estat en mans de gent conservadora i que es declara antirepublicana. Per tant, allò, amb un joc en el qual Lluís s'ha d'enfrontar, també pistola en mà, als de la CNT. És a dir, hi ha una tensió real, en primer lloc, amb els agents consulars que, quan esclata la Guerra Civil, decideixen majoritàriament dimitir, i que no volen lliurar els consulats i que prefereixen fer-ho a les noves autoritats rebels, però en canvi finalment Lluís o Perpinyà o a Portvendres o en tots aquests llocs acabaran imposant-se els agents de la República, i són majoritàriament homes d'Esquerra Republicana. De fet, la premsa o l'ambaixada republicana a París haurà de desmentir en notes oficials publicades en la premsa de París que allò sigui realment un pla de la Generalitat per controlar aquelles estructures. És a dir, que el govern espanyol republicà hagi cedit al catalanisme d'esquerres tots aquells consulats. I Tolosa, diguem que no és un lloc menor, perquè és també el centre on, per exemple, la diplomàcia italiana i tots els serveis d'espionatge italians, que estan combatent a la Guerra Civil Espanyola, també a França, és on té el seu punt central al sud de França.
Allà, per tant, Llull es troba en un punt neuràlgic on hi convergeixen tots els serveis d'espionatge que estan al sud de França combatent a la Guerra Civil Espanyola. Anarquistes, italians i diferents serveis republicans. És a dir, es crea una doble xarxa i Llull forma part d'una doble xarxa d'espionatge d'agents de la Generalitat que no van sempre d'acord amb els agents del govern republicà. I per allà passa or, per allà passen joies, per allà passa de tot. Per tant, és un punt extraordinàriament neuràlgic i és un punt on també, evidentment, els aeroports al voltant de Tolosa són claus per fer arribar avions i material a la zona republicana, saltant-se de manera flagrant el tractat de no intervenció que ha potenciat el mateix Léon Blum. És a dir, Pierre Cot... El que fa Blum, sí, Blum treu de la mànega l'opció de la no intervenció perquè els britànics li diuen si hi ha una guerra amb Alemanya o amb Itàlia per Espanya, nosaltres no ens hi fiquem. És a dir, França l'haurà de fer, haurà d'afrontar-la sola. I aleshores, no intervenció. Però què es fa? Una solució molt francesa, que és parlar amb els socialistes que controlen el servei de policia duanera, els socialistes que controlen el servei que vigila les aduanes, perquè crear espais secs, espais que no hi ha visibilitat, sobretot al voltant de Tolosa, i passar armes de manera realment significativa per terra a despit de les declaracions ministerials. Per tant, tot el que es planteja en termes de no intervenció a nivell de declaracions i que apareix als diaris i a la correspondència diplomàtica que els historiadors han manejat, s'ha de contrastar amb una fosca vida de infrapolítica, infraeconomia i intercanvi clandestí que és de difícil maneig. Llull té no solament la vinculació amb els socialistes, com hem vist, i amb el Front Popular francès, sinó que té una relació amb una figura molt complexa, que és Pierre Cot, que és el ministre de l'Aire, és el creador, aquí està el logotip de la línia aèria francesa, d'Air France, però és també un submarí soviètic, és a dir, és un agent d'influència soviètic, això no és una acusació, és a dir, estudi documentat sobre el tema, i això té implicacions polítiques franceses avui extraordinàries, o en els últims 20 anys, perquè el gran màrtir i forjador de la resistència és Jean Moulin, mort sota tortura dels alemanys. Però és que Jean Moulin és el cap de gabinet de Pierre Cot i és el que està fent tota l'operació de suport de la República. Aquí el que està donant servei, per entendre el joc, és els comunistes comprant navilieres franceses quan, i portant en vaixells francesos l'ajuda legal, fins i tot la soviètica, perquè els submarins italians estan enfonsant vaixells soviètics a la Mediterrània. Per tant, la cosa és no és senzillament, tornem a dir, un trist i fosc funcionari consular emboscat per la virulència de la contesa a Barcelona, és un home que està ficat en les coses més dures i de més alta política de tota la pròpia dinàmica de la Guerra Civil. I afegeixo, és a dir, si llegim els informes que fa la Fiscalia a Toulouse, la Fiscalia francesa, els procuradors de la República, els cossos policials, evidentment Llull participa també de la Guerra Civil francesa que s'està larvant en aquells moments. És a dir, és una doble o triple guerra civil la que s'està visquent a França. A Espanya n'hi ha una d'oberta, a França n'hi ha una que està a punt d'obrir-se. I Llull juga i participa de tot aquest triple o quàtruple escenari. Si llegim informes de la policia de Toulouse i de la Fiscalia, veurem com
entre tots els serveis de la República Francesa s'enganyen, s'esquiven uns als altres i s'intenten, per tant, és a dir, s'estan portant a terme diferents i més de dues i tres polítiques franceses a la vegada sobre la qüestió. I també espanyoles, perquè una de les coses que desenvolupem és, per exemple, la Red Quintanilla, del pintor Luis Quintanilla, amic del meu pare, tinc un quadre seu a casa, vull dir que m'està tocant això de molt a prop, doncs, i que ha estat idealitzat extraordinàriament tant per la seva biògrafa espanyola, historiadora d'art, com per la biografia que ha fet el seu fill nord-americà i que presenta la Red Quintanilla com una cosa operativa, quan és una cosa d'aficionats absolutament lleugers, sense cap idea seriosa del que està fent. Lluï és acusat de ser així, però realment sospitem que és un home amb bastant més seny que es troba en situacions sovint impossibles. De fet, en aquest sentit, un dels drames, evidentment, del llibre, de qualsevol biografia, és que la documentació del Consolat de Toulouse no s'ha conservat i, per tant, la tasca que desenvoluparà Lluï en aquesta ciutat del Midi francès, no tenim allò, els seus informes, els seus textos directes. I ho hem de repassar-la a través dels testimonis laterals. Un d'ells, Domènec de Bellmunt, que serà el seu secretari, per exemple, de fet el que dirà és que Lluís passarà tota la guerra malalt i que serà ell el que farà la feina. Però Domènec de Bellmunt sempre era un amic d'atribuir-se mèrits que no necessàriament es mereixia. I alhora aquesta xarxa que deia l'Enric de Quintanilla és controlada per la xarxa de la CNT, que és controlada pels agents franquistes, que se'n riuen en els seus propis informes i diuen tots aquests són això uns aficionats, siguin els que siguin, i alhora ha de conjugar amb una xarxa de la Generalitat que participa, depenent dels informes franquistes sobretot, d'alguns plans de complot per actuar dintre de Catalunya, en contra de companys i de sectors d'Esquerra Republicana, però també de la CNT. Per tant, és un joc extraordinàriament complex que requeriria una monografia estrictament dedicada al tema. O potser més d'una. O més d'una, evidentment. I una de les coses que realment ens ha colpejat fent la recerca als arxius, per exemple, militars, és contrastar la massa ingent d'informació que genera l'espionatge franquista, rebel primer i després franquista, contrastada amb la o volatilitat o insubstància del que es genera per cantó, pels diversos cantons en competència al bàndol republicà, que sovint estan més interessats en veure què fan els uns i els altres en comptes de veure què estan fent els enemics de combat. És un Lluï, hem dit que ha heretat dipòsits bancaris, algunes propietats, sobretot la casa del pare a Barcelona, però durant i al llarg de la Guerra Civil no sembla que acumuli dipòsits a l'estranger, per tant no sembla que estigui preparant-se, tot i que en algun informe franquista se li atribueix fins i tot una actitud derrotista i un instint de començar a acumular diners a l'estranger, però no sembla que tingui dipòsits bancaris a França o a l'estranger. I això serà important a l'hora de resseguir els seus últims anys de vida, perquè no és només ell, té la dona, té els fills, i per tant això és extraordinàriament important. De fet, alguns testimonis deien que era extraordinàriament generós amb els altres durant la Guerra Civil. El 38 hi ha un tall en la seva trajectòria política, és destituït del càrrec de cònsol a Toulouse i canvia tota la dinàmica. Canvia tota la dinàmica perquè canvia tota la dinàmica espanyola. És a dir, de qui és amic Lluï és de Prieto. Però Prieto, el que era el seu màxim i fidel amic, el seu metge personal, el doctor Negrín, home que estava disposat a la primavera del 36 a Madrid a anar amb pistola a la butxaca per fer de guardaespatlla personal, perquè no es podien fiar dels xiviris, dels joventuts socialistes, perquè pot ser un socialista cavallerista, li pegava un tret a Prieto, doncs ara s'han enfrontat a mort. I l'abril del 38, Negrín ha de fer
el que en versions negrinistes o comunistes és un mer pas polític, però en la versió de tothom contrari és un autèntic cop d'estat amb tancs i avions sobrevolant la Diagonal, mentre el govern està al Palau Real. Aleshores, aquesta és la caiguda de Prieto, recuperació de la CNT per una CNT que s'està llepant les ferides, ja no és la CNT crescuda del 36, sinó que està molt més preocupada per temes interiors i més atensada al derrotisme que afecta a tots els perdedors a la política republicana, és a dir, començant per Azaña, el propi Largo Caballero, Prieto, la CNT, tots aquests són ja pel 38 perdedors dintre del joc polític. Aleshores, l'efecte d'aquest canvi és que Llull és destituït. Nosaltres hem resseguit el llibre, els dos successors, el consolat, a l'últim sembla que gairebé ni es presenta, i que són socialistes fidels de la línia de Negrín, que asseguren, i el primer, doncs, alguns actes socials, alguna conferencieta, però allò ja no és el joc polític a fons que estava exercint Llull. Llull, a més, està cada vegada més malalt. Torna a Barcelona. A Barcelona sovint es baralla amb els d'Esquerra Republicana perquè ell no pot explicar els detalls del que està passant a França i s'ha de mossegar la llengua quan altres intenten dir-li impertinències sobre per què no has fet allò o per què no es fa allò altre. És un home, per tant, una mica recargolat, això segurament li afecta la seva nafra estomacal, i la caiguda de la República li fa, si abans estava entre alguns punts de França i Barcelona, ara està entre París i Montpellier, en una situació difícil per manca de recursos, vinculat a la JARE, la Junta d'Ajuda a Republicanes Espanyoles de Prieto, i amb pocs diners. Aleshores, clar, torna'n un segon, és a dir, el canvi ve al 40, està a la zona lliure què fa? Copia el franquisme, Estado espanyol, État français, és la zona natural, els d'Esquerra Republicana, per regla general, es queden atrapats en aquest àmbit, està veient les detencions, com la pròpia caiguda i execució de Companys, però altres més, que són Zugazacoitia, Peiró, que són arrestats i afusellats. Com es persegueix Azaña. I com es persegueix Azaña fins que Azaña els fa el favor de morir. A Montauban. A Montauban. Aleshores, aquesta situació genera la necessitat de fugir. Cal anar per una ruta que, irònicament, està preciosament detallada en els primers minuts de la pel·lícula Casablanca, de Michael Curtis, de 1942, que és una ruta que va de París baixant a Marsella, arriba al Marroc, a la zona francesa del Marroc o d'Algèria, i per terra arriba fins a Casablanca, per terra o per mar arriba fins a Casablanca. Aleshores, cal anar a les Índies, cal anar a Martinica, sobretot, que estan en mans de Vichy, d'allà anar a la República Dominicana de Trujillo. Trujillo vol republicans espanyols per a blanquear la raça, obsessió dominicana, al costat d'Haití, i finalment, després de tot aquest trajecte, arriba a Veracruz. Però és un home realment cremat. És a dir, aquí tenim dues imatges. La de l'esquerra és una fotografia que ell hauria de tenir de feia temps, des del Servei d'Immigració Mexicà, i la de la dreta és la fotografia real. És a dir, és un home extraordinàriament demacrat en la seva condició física. La guerra civil, però sobretot l'interval que va entre el final de la Guerra Civil i el seu viatge o del de la família cap a les Amèriques, el deixarà absolutament
desmanegat físicament, està esgotat. Arriba a Mèxic i allà té la sort de recuperar un dels integrants de la colla del grup de l'opinió que havia fet durant els anys precedents, Joan Casanelles. I estem parlant un altre cop d'aquest grup de l'opinió, i han passat poquíssims anys, encara que sembli tota una vida, els anys 30 són com tot un univers en una dècada estrictament, doncs Joan Casanelles és l'únic membre que, d'aquest grup de l'opinió, que continua en contacte, que l'ajuda, que l'incorpora a una de les empreses que crearà a Mèxic, que és el Banco de la Propiedad, i que li facilitarà unes condicions de vida realment òptimes en comparació amb molts dels refugiats catalans que arriben a Mèxic. És a dir, Lluí es recupera econòmicament, físicament, crea una nova llar a Mèxic i torna a intervenir en política. I intervé un altre cop Esquerra Republicana de Catalunya. El seu partit, el Partit Nacionalista Republicà, s'ha reintegrat a Esquerra abans de la Guerra Civil i ell, un cop arriba a Mèxic, constituirà un sector crític dintre d'Esquerra Republicana. És a dir, seguirà la tònica dels anys que havien esllanguit des del 31 fins al 39. Mai formarà part del gruix central dels corrents principals del partit. Forma part també de la política espanyola exiliada i la seva posició és de fidelitat absoluta a la legislació republicana, és a dir, Estatut i Constitució Republicana, Parlament de Catalunya i Corts són la base de tot plegat. I per tant no combrega de cap de les maneres amb les posicions independentistes liderades per Pi Sunyer. Farà un cert gir durant aquests anys, però no entrarà dintre d'aquesta tendència, en aquells moments majoritària, dels sectors d'Esquerra Republicana, tant a Gran Bretanya com a Mèxic, que volen trencar amb el marc espanyol i tendir cap a posicions ja directament independentistes. En aquest sentit, Lluí es recupera i de fet serà la seva recuperació econòmica, la seva recuperació física, la que segurament el portarà a la mort directament. Si fem cas de les cartes de Joan Casanelles a Carles Pi Sunyer, diria, i a Josep Tarradellas, Lluí mor d'un excés d'alegria gastronòmica. Té un estómac delicat i, pel que sembla i pel que expliquen a les cartes Casanelles, doncs menjava en excés i a la festa, sobretot, no sé si era del seu aniversari o d'algú altre, va superar els límits possibles per a una persona amb problemes estomacals. Es negarà a operar-se, ha patit tota la vida els metges i acabarà morint a la taula d'operacions l'agost del 44, molt més tard del que els metges li havien recomanat que s'operés. Per tant, és una figura que durant aquells anys que van del 41 al 44 a Mèxic tindrà un paper no principal, no central, però esdevindrà una figura que pol·lularà, que estarà sempre al voltant dels sectors crítics. De fet, liderarà una escissió fins i tot dels sectors exiliats, crearà un casal català del qual serà un dels líders. Però és una figura que ja ha quedat, podríem dir, en un segon pla. En resum, és un home que, allò que és una mica com li hem retratat a la portada, entre Macià i Azaña, entre Companys i Tarradellas, entre una varietat de personatges, entre allò ja una mica menys visibles, però darrere sobresurt, per darrere es pot entreveure el pare, també Negrín, també Casanelles. És a dir, és un home que està sempre tapat per altres, és una figura que és cabdal per entendre tot el joc dels anys 30 a Catalunya i Espanya, és crucial per entendre i utilitzo la terminologia de l'època, la revolució republicana de 1931 i pel fracàs de les esquerres el 34 i el 36-37. Del fracàs també d'un enteniment efectiu entre Barcelona i Madrid,
del tipus de personatge que aspirava a ser Azaña i de l'encaix còmod d'un estat, un mini estat autonòmic dintre d'un marc espanyol, dintre d'un marc republicà espanyol. És a dir, totes aquestes coses no acaben de funcionar. El que reinventa una part d'això amb èxit, i visquem nosaltres avui d'aquest èxit, és Tarradellas. Però com han començat a mostrar alguns historiadors, Joan Escúlies, doncs allò, Tarradellas necessita una revisió a fons, i jo diria, o diríem nosaltres, que part de la revisió global de la Catalunya republicana i d'Esquerra Republicana és recuperar, estudiar críticament, no amb hagiografies, a personatges com Lluís Vallescà. Nosaltres diem, us convidem a descobrir-ho, perquè a fi de comptes una presentació de llibre és un anunci, compreu-nos el llibre! Però dit això, realment crec que hem aconseguit fer una obra que literàriament té, ho dic sense falsa modèstia, una obra que literàriament té bastant, com ho diria, més interès i més am, allò que es diu en castellà ganxo, que el que és normal en les biografies o els llibres acadèmics al ús. És a dir, és un llibre que es pot llegir. Naturalment sóc un lector amb prejudici, però també he de dir que quan unes coses no m'agraden les rellegeixo i dic, allò, quin desastre. I no m'ha passat amb aquest llibre, m'ha agradat. I penso que Arnau també. En tot cas, aquesta és la nostra presentació i moltes gràcies per haver vingut. No sé si algú vol preguntar alguna cosa, o tothom vol marxar, o anar a dinar, o a fer el que sigui. Ricardo. Microfon. Aquí. Sí. Bé, com a últim apunt, dic que és un personatge que, evidentment això no depèn de cadascú, però no sap morir, o no troba el bon moment per morir. L'any 44 no és un bon any per morir a l'exili. No s'ha resituat al món, queda encara més d'un any pel final de la Segona Guerra Mundial, i evidentment, si veiem les imatges de les que tenim aquí, Tarradellas i Casanellas arribaran a recuperar la vida pública a Catalunya a finals dels 70. Per tant, ell és un personatge que mor abans dels 50 i que segurament hagués retornat, no sabem amb quin èxit, als 70. És més, em va sorprendre posar-me a manejar tots els grans llibres, no surten tots citats, però vaig veure més del que citava, tots els grans repertoris sobre l'exili a Mèxic, senzillament no hi és. No apareix als llibres, no hi és als índexos onomàstics, no és buscant on toca que aparegui, no apareix. Per tant, es va morir abans del moment en el qual l'exili, el 45, acabada la guerra a Europa, ha de replantejar-se qui és qui i fa balanç dels últims i caòtics anys del 39 al 45. I en aquest camí, Lluís ja ha mort i, per tant, és oblidat. Ricardo. No sé si funciona. És la segona vegada que parlo català fora de la intimitat i com la vegada anterior va ser en la presentació d'un altre llibre de l'Enric, es podria ser que estem fent un contracte de normalització lingüística. Bé, per a mi el llibre ha estat molt interessant. Només he pogut llegir-lo una mica més la part central del Ministeri de Treball, però crec que és important per donar visibilitat a aquests personatges. Vosaltres feu una reivindicació de Joan Lluís i jo crec que hi ha molt més personatges. Per exemple, estic treballant una mica en la Segona República, quanta gent pot dir alguna cosa de Fernando Valera? I té una certa similitud
és gent que no és marxista, però té una tradició, una trajectòria a prop de Harold Lasky, per exemple, i d'aquest món de laborisme, i d'aquest sentit jo crec que la trajectòria del Juí té també un personatge que es pot reivindicar amb ell, que és Fernando Valera, l'últim president del Consell de Ministres de la Segona República. No? A l'exili. I diguem-ne, i també, durant la Rosa, i la diferència és que viu molt, i Lluí no. Exacte. Però, igual que Lluí, des de València, des de l'eix València-Madrid, Valera és una figura que és molt influent al 27, 28, 29, 30, en medis estudiantils, i el 31, cara a intentar atensar obrerisme i república. Aleshores, té una activitat molt marcada en aquest període, però què passa? En general, la república, els orígens de la república, l'acabament de la dictadura de Primo Rivera i la transició Berenguer-Aznar, doncs han estat molt poc treballades. La república surt com una mena ex novo, surt allò màgicament, i com són els bons, ja està. I si són els dolents, doncs anem directament a la crema de convent, sense el tema el 14 d'abril, i d'ahir allò a descobrir que el 34 és el començament de la Guerra Civil. Ja. S'hi ha fet poc, sí, encara estan les trinxeres. Sí, no, d'aquesta cosa és que acaba de publicar-se un llibre en Biblioteca Nova, que diu així: Ucelay s'ha centrat en el ala més radical, el estat català, incluso sus joventudes, las Jerec, analitzant su grado de fascistización. Sobre el ala socialdemòcrata de los Lluïns, que luego formarán el Partit Nacionalista Republicà d'Esquerra, versa l'estudi clàssico de Joan Culla i tal, que ha debido dejar tan agotado el tema que no hay una sola biografía de Joan Lluí digna de mención, lo que contrasta mucho con otros prohombres del catalanismo. Doncs bé, aquest es pot dir que el tòpic de s'ha cobert un vacío amb aquest llibre que està publicat amb el títol Luces y sombras del mes d'abril. Així que jo crec que és el millor llibre en aquests moments perquè recull tota la bibliografia de la Segona República, però lamentablement vostre el llibre ha sortit massa tard perquè Bé, però agraïm tots dos allò, tant la cita, que és una cita interessant, allò hauríem de dir-li a l'editorial que la posi allò, una cintura, o, bueno, no sé si arribarem a una segona edició, ja m'agradaria, i podríem fer alguna petita esmena. Però sí, diguem-ne, es comença a fer. Una segona cosa és que per a mi Lluï és important per aquesta frase de Casares Quiroga que per a mi sintetitza la història d'Espanya, jo vull ressaltar-lo, no? Bueno, Lluí, no siga usted. Hace una hora se ha sublevado parte del ejército de Marruecos. Esto es la història d'Espanya. Lluí està fent reformes, la reforma de la llei de jurats industrials, i els militars estan fent una altra cosa. O sea, crec que és molt important aquesta frase. No siga Lluí. Sí. La tercera cosa que volia dir és que Lluí és un personatge mal vist per els socialistes durant un temps, però que té que actuar com a socialista. Crec que ho diu vosaltres, però jo vull ressaltar-lo. I en algun moment fa política de classe, com ell diu a la seva intervenció de l'1 de juliol, que crec que és molt important. I finalment, quarta cosa, discrepo de vosaltres en una cosa. Vosaltres haveu escrit: el deix urbà i la urbanitat instintiva del Lluí tampoc no l'ajudaren com a ministre de Treball, ja que no tenia sensibilitat per als conflictes rurals. Falso. Per als conflictes rurals del sud, possiblement. Per als conflictes rurals de Catalunya i els Rabassaires, jo crec que sí tenia sensibilitat. I tinc dudes sobre aquesta... crec que puc mostrar una mica de discrepància, no? Perquè la vostra font és Gil Robles. O Payne.
Aleshores, jo no em refiaria d'un Gil Robles que diu que el valor de la collita del 36 és molt inferior al cost que... el cost d'aquesta collita, perquè això és un tòpic que s'està repetint a la República des de 1931, que el camp no és rentable. Clar que no és rentable, però han disminuït els beneficis, però sigue sent rentable. No sé, podríem parlar una mica d'això, però és una leve crítica. Gràcies. Gràcies a tu, Ricardo. Si és algú més... Té alguna cosa a dir? No? Vinga. És la, si no recordo malament, la segona vegada que Junts feu alguna cosa en base, segona o tercera? En base, la segona. Sí, segona. No, la tercera. No, la segona, sí. La segona volia que ens expliquéssiu això, com és l'experiència editorial amb ells i també com és el joc d'haver de cedir els dos, cadascú dels dos, a l'escriptura quatre mans d'aquest llibre, perquè tu dius, no, aquesta vegada ens ha quedat allò que es pot llegir literàriament i que no es nota qui ha fet què, no? Aleshores m'imagino que és un joc de sessions importants, de sessions generacionals fins i tot, sí. I de perspectives fins i tot. M'agradaria que expliqués una mica aquesta feina i també la feina després passar per un editor que s'està posicionant, no, diguéssim, d'alguna manera. Començo tu? Comenci jo. És el tercer llibre que fem, el que passa és que és el primer que fem com a autors únics. Els altres que havíem, tant en base com amb les publicacions de la Universitat de València, eren llibres col·lectius en els quals fèiem d'editors, però és un paper diferent. I en aquest cas, després l'Enric hi pot allò aprofundir, l'origen del llibre és particular i el joc i les negociacions que hi són posteriors no han partit de zero, sinó que han partit d'un origen prou particular del llibre. És a dir, la base inicial de la idea de fer el volum apareix arran d'una conferència de l'Enric, la Mercè Morales li suggereix fer un estudi, no, evidentment no pensava en l'extensió que té aquest, no sé quantes pàgines té, però ja sabem que l'Enric, evidentment no sabem, però jo també sóc culpable de quan ens donen la possibilitat de publicar un llibre, doncs intentem fer talar tots els arbres que puguem o reciclar tot el paper que es pugui, però el gruix sorgeix d'una conferència seva i a través de les temàtiques que comencen a aparèixer un cop està resseguint la trajectòria de Lluí, l'Enric, que ara després ho explicarà com ho vulgui ell, em convida a entrar-hi. Per tant, és un joc diferent. No és allò començar de zero a quatre mans, sinó en un estadi més o menys inicial o una segona fase del llibre, dius, entra, perquè realment hi ha tota una sèrie de temàtiques que tu has tractat i que produiran segurament allò, entre els dos cervells, doncs, un producte molt millor. A veure, jo, la Mercè Morales em va allò, plantejar fer la conferència i jo vaig fer una presentació molt més detallada de la que... fins i tot podia exposar, és a dir, vaig fer un super, Josep Pic m'entendrà, un super PowerPoint, un mega super gliptodòntic PowerPoint, que jo mateix vaig haver de reduir dràsticament. I això era per una sèrie de conferències que es feien al Museu d'Història de Catalunya, que organitzava Mercè Morales amb el tema dels invisibles, de figures que havien tingut un paper però que no apareixien. Arnau va fer també Joan Tauler. Joan Tauler com a figura representativa. Però jo penso que Lluí era més que Tauler, és a dir, no estic desmereixent, però dic simplement allò per pes polític, i que era més que un... És a dir, en l'esforç de fer-lo visible em va sortir un text
que sé jo, no em recordo ara, però no, com, si, dir, 50 llargues, 50 pàgines llargues, és a dir, massa pel format de revista que la Societat d'Estudis Històrics de l'Institut d'Estudis Catalans podia sostenir. I havia trobat un text publicat per a tots els efectes inèdit de Lluís, i vaig voler dir, bueno, podríem plantejar això junt. Ella ho va mirar, aleshores ella treballava directament a base i va pensar que el llibre podia tirar endavant. Jo, al posar-me a refer l'assaig, vaig veure que allò, havien aspectes de política espanyola que significaven necessitat de recercar arxius a Madrid i que, a més, hi havia tota una dimensió de, sobretot, la guerra civil vista des de sota la gran pedra, amb tots els cucs corrent, que ell ja havia treballat i que era, no tenia sentit que no féssim, havent treballat conjuntament i amb bon enteniment, sí, diguem-ne, amb trajectòries vitals diferents, amb diferència d'edat remarcable, però no sé... Jo no sé quan durarà, però diguem-ne que fins ara, realment, la pregunta que fas, per a mi és un... Ara és que... És embarazoso. Allò, però no, no, diguem-ne que és extraordinàriament agradable i fàcil treballar amb Arnau, perquè jo li passo coses, ell treu coses, afegeix unes altres coses, a mi em semblen bé, i es va fent un d'allò, aleshores retoco alguna cosa, és a dir, anem fent i no sé com, no m'ha passat exactament d'aquesta manera, he col·laborat amb molts altres historiadors al llarg de tota una vida, però realment és la primera vegada que tinc l'autèntica sensació de col·laboració, no de jo faig aquest tros i tu fas aquest altre tros, i després allò amb una mica de pegament màgic ho juntem, i de crear una cosa diversa que guanya en contingut, és a dir, que les aportacions de tots dos tenen un caràcter literalment exponencial, és a dir, allò el que ell sap, el que jo sé, es junta i es produeix una cosa que és més que la suma de les parts, que té una densitat pròpia. I si ell, és a dir, i els dos van fer un esforç, jo ho sé, per comentaris que ell em va fer, d'adaptar-se al meu estil, simplificant algunes de les meves barroques frases, i jo em vaig adaptar al seu, afegint comentaris punyents que són més del seu estil, i vam lograr crear una cosa que, en la meva relectura, és extraordinàriament fluida, és a dir, es llegeix, no cau de les mans, dius, he llegit 20 pàgines, demà continuarem, i poses una papereta. No, he pogut rellegir-ho com a objecte d'un altre, i ho he trobat molt fluid. De fet, afegirem això, ja us alliberem. El que va ser que va començar sent un assaig sobre la figura, però realment ha acabat sent una biografia, finalment. Sí. Amb el hàndicap evident de que Lluís no va conservar ni s'han conservat el seu arxiu. Ni la família Mèxic ni ningú pràcticament ha conservat correspondència, documentació ni del despatx del pare ni de la seva tasca ministerial, és a dir, o com a conseller, és a dir, és pràcticament... I els articles de diari ell no els signava. És una figura d'aquelles que, de tan important que va ser, pràcticament s'ho hauria acabat creient i va creure que no era necessari guardar documentació perquè la gent sabria qui era ell dècades i segles després, i no va ser així. És a dir, forma part d'aquell joc, d'aquella llista de persones com el mateix Companys que no guardaven res. En tot cas, li guardava algú quan va tenir un càrrec oficial. I pel que fa a l'editorial, l'editorial base és de les, podríem dir, és l'editorial ara mateix d'història contemporània de Catalunya que més publica. Això no tindria per què ser un valor en si,
podien publicar títols que no tenen més o menys transcendència, però que més arrisca a l'hora de publicar llibres d'aquest estil. La mateixa portada n'és un exemple. No tot editorial hagués acceptat la nostra proposta de fer una portada com aquesta, que pot no agradar o sí, o generar entusiasme, però que intenta, com a mínim, cridar una mica l'atenció de la persona. Ser diferent, ser fresc. A veure, en quant a l'editorial, jo crec que, en efecte, està prenent de les editorials, és a dir, la gran editorial acadèmica catalana fou, Abadia de Montserrat. I no hi ha hagut, és a dir, les editorials universitàries com a tal, en el patró angloamericà, no s'hi han desenvolupat amb prou recursos, i amb l'escanyament econòmic que estan patint les universitats des de l'impacte de la crisi, doncs menys encara. I aleshores allò s'ha de dir que basa allò tant en la seva producció més documentalista i com en la seva producció més de contingut, està assumint una visibilitat i no ens realment ha estat generosa amb nosaltres, és a dir, el primer llibre havia un recurs d'un projecte de recerca, però aquest és un llibre pagat per l'editorial, no hem pagat nosaltres. I diguem-ne que el protagonisme sobre què és en aquest sentit ha adquirit un paper com... És a dir, hi ha historiadors que són influents pel que diuen, hi ha historiadors que són influents pel que posen en circulació, com Fontana ha posat molta cosa en circulació. Aleshores, sobre què és? A l'acabament de la seva vida ha posat molta cosa en circulació. S'ha de reconèixer i és un mèrit innegable. I és un mèrit que normalment no se li reconeix, i s'hauria de fer. Això en quant al que representa l'editorial, és a dir, no tenim més que agraïment. El nostre agent literari, si es vol dir així, ha estat la pròpia Mercè Morales, que li va agradar l'evolució, li va agradar el meu assaig, però també li va agradar la idea de refer-ho quan no es podia publicar com a article perquè no hi havia manera de trossejar-ho, de retallar-ho. I per això li hem dedicat el llibre. No hi ha cap altre secret. Hem fet coses en comú, tenim altres coses en comú a la cuina. Per tant, allò, a veure, dedicar llibres a fills, a dones, mares, ja tocarà. Però pel moment Mercè va ser molt positiva en aquest paper i era una manera de compartir l'esforç. I en quant a treballar junts, realment ha estat un plaer. No puc dir altra cosa. Doncs digues, Josep. No, jo només per concloure, agrair-vos molt l'exposició, a mi m'ha semblat brillant. De llegir el llibre, que ho faré amb molt interès, i l'únic prova és disculpar-me perquè no hi ha el públic que m'agradaria, però espero que quedi gravat, que es vegi. No, perquè em sembla que és aportar una visió que trenca els tòpics simplistes sobre formacions polítiques i polítics de la Segona República, i em sembla que és un esforç rellevant que s'hauria de fer pels que se'n diguem a la història, però també per l'alumnat que està desenvolupant per tancar unes visions tòpiques i simplistes que a través del
Pulles, aquí. No, jo sé que jo... Tot arribarà. Moltíssimes gràcies. S'ha dedicat els últims anys a una certa... un cert escalf en el món de la biografia. La col·lecció que té la Fundació d'Esquerra Republicana, la Fundació Irla, sense ser... Col·lecció molt meritòria. No és una col·lecció de biografia senzillament, de geografia sobre els prohoms més o menys importants del partit, sinó que són biografies rellevants, i diferents premis que s'estan convocant els últims anys. De fet, la Diputació de Barcelona des de l'any passat o des de fa dos en convoca un destinat a biografies, a vegades amb uns terminis impossibles, vol dir que l'has de tenir feta i la presentes, perquè en 6 mesos, evidentment, no faci una biografia, però s'està començant a allò produir i acumular un cert cos documental biogràfic dels 20 i 30. Evidentment hauria de ser molt més ampli. Hauríem de tenir 10 biografies de Macià, 15 de Companys i no sé quantes més de Tarradellas. I una cinquantena d'altres gent. Si les biografies tenen un gran encant, que és que poden ser relativament tècniques, i el lector ho pot aguantar. No estic pensant tant en aquesta, però diguem-ne que en general. Perquè tothom sap l'estructura. És com el públic d'una obra de teatre grec a l'Atenes clàssica. Ells ja saben què passa, ja saben que Edip acabarà malament, que Jocasta acabarà penjada. És a dir, tot això ho saben. El que interessa és com. Tot lector de biografia sap que el personatge neix, creix, s'entén amb el pare o no, s'entén amb la mare o no, s'entén amb els companys, fa festetes, fa manetes, creix, evoluciona i després allò comença a degenerar i finalment mor. Tots ho sabem perquè a tots ens hi tocarà aquest guió i tots estem al mig en algun punt d'aquest guió. I aleshores és un gènere que estimula la lectura. Això és una cosa. La segona és, i abans que es marxi tothom, que és, cal pensar, jo el que constantment he estat pensant davant del llibre, pensant en Lluir, un trajecte de 10 anys, tota la gent a la transició, de la qual no tinc ni la remota idea, els presidents andalusos que són l'Escuredo i gent així, que són extraordinàriament importants en el pas dels 70 als 80, i dels quals, res, no sabem res. Doncs no tenim ni idea del que ha passat. I una de les raons per les quals es diuen tantes bestieses actualment és que no en sabem res d'aquesta gent. I aleshores anem amb tòpics de cartró pedra. L'esquerra, la dreta, el franquisme, la transició, el rei, que bo era. Però ara no tant. I així successivament, tot és pobríssim. Doncs jo crec que cal provar altres coses. I res, repetim. Gràcies. Moltes gràcies.